no oblideu, som la segona hora, un programa... De primera! Gràcies, que vagi bé, fins demà! No ha passat res, una persona que havia de marxar abans... Clar que ha passat, no ha passat res, clar que ha passat, Quim. No ha passat res, Hosti, llavors per què venen? Clar que ha passat que ha vingut un noi, a sobre s'ha assegut a primera filera, nosaltres cada dia ens fem una fotografia amb tota la bondat del món. Quin gust, quin bon rotllo que hi ha amb la gent. Gràcies a tots els que heu volgut sortir. Estem molt contents, de veritat. Però molt. Els que heu volgut sortir. Molt, els que, exacte. El noi no volia sortir a la fotografia i de la manera més amable que hem sapigut, doncs l'hem convidat a no sortir a la fotografia. Bueno, ara ens farem una foto tots, vale? Farem una foto i sortirem aquí en el pal aquest del... Sí, home, Facebook. No. Sortim tots a la foto. Ai, espera, que fem una prova. Sí, que és igual. Si no ens veu una cadira buida. Que et surts a la foto, hòstia! Ja està, feu la foto. Què passa aquest programa? Marxa! Marxa, va. Marxa! Fora! Va, no volem problemes aquí, va, fora. Sí, vinga, ara sí. Tots contents i rient, Estem passant molt bé. Vinga, va. És que no entenc, però si llavors per què venen? Per favor. Vinga, va. Ai, senyor. Funciona avui? Això, la merda. Va, a veure, rieu, no ha passat res, no ho expliqueu, això, Nosaltres hem estat amables. Jo crec que sí. Ell molt mal educat, llavors no... Sí. A veure, si vens a un programa de ràdio, que això saps que se sentirà tot arreu i que et poden fer fotografies d'això... Crec que t'ha dit gordo en un moment, ha dit no vull sortir amb gordos en una fotografia, una cosa, o amb calvos, o una cosa... Bueno, la qüestió que nosaltres hem intentat estar diplomàtics amb aquesta persona i ja està convidadíssima a tornar quan vulgui, evidentment. No cal que torni. Bueno, jo no diria que ha estat un incident molt greu ni res més a comentar. Jo ho deixaria aquí, no passa res, A veure, fills de puta n'hi ha tot arreu. Sí. Doncs ja està. Com vosaltres. Clar, exacte. Vosaltres segur que... Quin mitjà sou? Perquè, esclar, ens manipulareu el que acabem de dir, llavors traureu el que us interessa, ens fareu quedar malament, no? Segur. Fareu, doncs, escolta, aneu a prendre pels...